varen presentar els canvis en, en el sistema de dependència que han entrat en vigor a partir de l'1 de gener. No? Pujar a màxims totes les ajudes de les persones que estan en el sistema de dependència de les prestacions econòmiques costa l'any 33 milions d'euros. Si aquesta quantia la comparem en els forats que ha deixat el saqueig de l'antic govern i del Partit Popular, pues és una quantia ridícula en termes de volum comparat amb tot el que s'ha furtat. Mentre que aquesta quantia facilita la vida a milers de persones. I també hem posat, d'alguna manera, la nostra experiència al servei de la futura conformació del govern d'Espanya i hem exportat un model, el valencià, que ja estava bé que d'ací exportarem alguna cosa positiva. No? Bueno, la nostra línia roja jo crec que està clara de tot el Consell, que és la decència. Vull dir, la decència és la nostra línia roja. En la indecència, pues a la indecència se li ha de fer un cordó sanitari.